Bé, per així hauria de passar el tren, però com veieu, a no ser que penseu que tinc impulsos suïcides, no passa. No passa ni passarà. El tren Gandia-Dénia és un d'aixòs exemples de com entenen la política i els interessos valencians el Partit Popular i el Partit Socialista. Els dos complixen rigorosament, amb zel, diria jo, un dels molts manaments que comparteixen, la submissió a Madrid. I a Madrid, els dos, lluny de la realitat plurinacional, consagren una visió centralista de l'Estat que fa que la perifèria, el Levante, ens diuen a nosaltres, siga secundària i que ha dut, a més, a un disseny radial de les infraestructures. Tot des de Madrid i fins a Madrid. I això fa que, abans que, per exemple, el corredor mediterrani, es prioritzen altres inversions. Per exemple, l'AVE Madrid-Sevilla, quan presidia el govern González, o l'AVE Madrid-Valladolid, quan el presidia Aznar. Suposa que els dos per poder anar a casa els caps de setmana. I els valencians, sense connexió ferroviària entre València i Alacant, les dues ciutats més importants del nostre país, i sense connexió amb Europa. Ja fa més de 15 anys que falta el tram Castelló-Tarragona, cosa que, evidentment, perjudica seriosament les nostres exportacions. Així que ja sabeu, a pagar i a callar. Ningú ha fet el tren Gandia-Dénia que varen llevar l'any 72. Això sí, quan s'està en l'oposició ho reclamen. Vaja, si ho reclamen. Uns i altres. Però quan estan en el govern no fan res. Tots són volantins, excuses i enganys. El pressupost en un any, el lleven l'altre, fan un projecte i després encomanen estudis sobre el projecte ja realitzat, i ara fins i tot discuteixen sobre de qui és la competència, que curiosament sempre és de l'altre. La Generalitat i l'Estat no són capaços de signar un conveni, convenis que sí que signen, per exemple, amb Catalunya o Andalusia per a executar milionaris plans de rodalies ferroviàries. I per què ho fan? Ho fan perquè no els importen els interessos valencians i perquè saben, a més, que el bipartidisme que volen perpetuar significa també al mateix temps alternança. Saben que avui governen uns i tard o d'hora van a governar els altres. Per tant, cap problema, a no ser, efectivament, que nosaltres, que vosaltres, trenquem amb això i comencem a decidir sense haver de, primer i abans de tot, ofrenar noves glòries a Espanya.